escau la limitació de 10 persones en les reunions i trobades socials, però la restauració i l'oci nocturn segueixen en les mateixes condicions. Des de fa gairebé 18 mesos, els locals com discoteques i bars musicals tenen les persianes baixades i el sector es queixa de l'augment de botellades arreu del territori, una pràctica que s'està estenent a conseqüència del tancament d'aquest tipus d'establiments. Els famosos botellons aquí a la Font del Faig i la Font de Sant Pallari, amb més de 200 i 300 persones, amb control d'accés per part de la policia i les autoritats, amb la qual cosa ja és una cosa ultraprofessionalitzat, que fa que nosaltres ens quedem amb cara de tontos, com aquell que diu, i res, i esperant que ens deixin fer alguna cosa, que ens deixin treballar, més que res, perquè hi ha gent que ha de viure i hi ha gent que ho necessita, amb la qual cosa nosaltres seguim esperant. L'obertura dels locals d'oci nocturn podria ajudar a revertir aquesta situació, tot i que el sector no acaba de tenir clar que la solució quedi a les seves mans, sinó que és responsabilitat de les autoritats. Que nosaltres som la solució perquè això no passi, crec que no, però som una ajuda important a que això no s'estigui professionalitzant com s'està professionalitzant i inclús s'està arribant a extrems bastant heavies que diem nosaltres, com és el cas d'aquí, amb tota aquesta gentada, sense cap tipus de control de res. I ja no parlem només de control de pandèmia, sinó que, bueno, control de menors consumint alcohol i altres drogues, bueno, desmadre en general. La seva reivindicació s'ha convertit en una lluita conjunta gràcies a entitats que engloben tots els locals del territori i treballen perquè la seva veu sigui escoltada. Nosaltres estem adherits a FECALON, que és la Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturns, que hem estat acampats els últims dies a la plaça Sant Jaume fins fa dos dies, amb l'intenció doncs, de reivindicar-nos una mica i de que som gent que necessitem el menjar per viure. L'espera s'ha convertit en el seu dia a dia, amb l'esperança posada en la millora de les dades epidemiològiques i una possible relaxació de les mesures que permeti, després d'un any i mig, la reobertura dels seus locals.